Hola equip, hem de veure aquests plànols per fer i reconstruir el casal que està, bueno, les parets i tot, que està molt malament. D'acord! En aquesta sala podríem fer una paret de separació per tindre dues sales. Quan ens costarà molts diners, agafem els cascs i fem una visita. D'acord! La tenim que canviar. Sí, està a punt de caure. Els llums se tenen que canviar. Has vist aquesta paret? L'hauran de pintar.